El doctor Manel Ballester és un dels grans cardiòlegs catalans. Es va formar a l'Hospital de la Vall d'Hebron i també a Londres. És catedràtic de cardiologia, però quan parla de la intel·ligència del cor va més enllà del cos físic i en les seves argumentacions inclou conceptes de la física quàntica i de la medicina xinesa. És molt potent aquesta antena, no? El nostre cos és l'antena més potent que tenim, no? És el camp magnètic més potent que tenim, Va. de llarg, i d'alguna forma sincronitza tota la resta de camps magnètics del cos. Nosaltres som dins un camp magnètic, irradiem un camp magnètic, el cor té un camp magnètic, com ho podem explicar? Sí, jo ho explicaria com que nosaltres estem embolcallats d'un núvol, Sí. que abans en deien l'aura, ara en diuen el biocamp, on hi ha tota la informació de tot com funciona el cos. No? Llavors, aquesta informació està en un núvol ordenat, coherent, que en diuen. Va. Si es desordena, doncs llavors les instruccions cap al cos físic no són les correctes. O sigui, hi ha una desinformació entre el que emet el camp magnètic i el que rep el cos físic. Aquesta és la base de molta medicina oriental i et fa entendre el per què somatitzem. El cor, bàsicament, tolera malament la pena, tolera malament la frustració, la falta d'acceptació, la decepció. Quan et passen aquestes coses per un tema personal, per un tema professional, el que sigui, no? Amb la societat, doncs llavors aquell camp magnètic s'altera. Quan s'altera el camp magnètic, tots els camps magnètics que depenen del cor, doncs s'alteren també. Per tant, comença a somatitzar. Pot ser una cosa estrictament del cor, però pot ser una cosa digestiva, o urinària, o ginecològica, perquè tots aquests camps magnètics d'aquests òrgans també depenen del cor. Per tant, doctor, la salut en què consisteix? La salut, bàsicament, és estar bé un mateix. I estar bé un mateix vol dir ser coherent i tenir coherència cardíaca. Si tens coherència cardíaca i estàs en un estat amorós, tu pots emetre amor i pots rebre amor. Aquest és el truco d'estar bé. És molt bonic, venint d'un cardiòleg. Si sembla una cosa hippie-happy, però no ho és biofísica pura. Cadascú té el seu camp magnètic. I els camps magnètics dialoguen entre ells, s'intercanvien informació, no? No solament de la mare i el fetus, que també, són 9 mesos d'informació constant, sinó que qualsevol persona que tinguis al costat, tu emets, aquella persona emet, tu reps. Llavors, això els grans ho tenim menys, però els petits, de seguida, per la vibració sol de la informació. El sisè sentit que diuen, no? Que és la vibració, de seguida saben a quina persona apropar-se o de quina persona allunyar-se. Que fort que el cor sigui l'antena que irradia tot això. Sí, sí, impressionant. Don't shy away from coming in. Closer still, my darling friend. Don't slip, don't trip on life. I'll be the moon inside your eyes. Don't be afraid of all my years. What you see or what you hear, it's all yours and yours alone. Yours for the taking, so take it home. Oh, it's a good heart to be a part of. Just a soft, warm and tender love. The kind of love you never knew.
but him and me, we pulled on through. I seen him come, I seen him go. Some went through fast, some went real slow. So take a chance and take your time. Read in my face between the lines. I love real good and I love you.